El Club d'Atletisme Malgrat va néixer a finals dels anys 70 com a resposta a l'activitat atlètica que desenvolupaven joves de la localitat en el poble veí de Calella, on van aconseguir excel·lents resultats. Els joves de la vila es van començar iniciant l'esport en un circuit maresmenc de curses de cross. Els pares d'aquests nens van decidir tirar endavant el projecte, constituint així el club esmentat. Va ser una època difícil amb unes instal·lacions pobres i un terreny desigual i molt dur. Va ser una tasca dura, però amb la col·laboració de tots aquells pares compromesos, finalment, amb el projecte es va veure realitzat. Destaca durant la temporada 2008-2009 en la categoria Benjamí en Marc Sánchez, que va aconseguir la primera posició en la cursa de Santa Cristina, o Xavi Sánchez en primera plaça com a veterà a la cursa de Tona. Es tracta d'un club amb un ampli palmarès i amb grans professionals de l'atletisme, alguns en categories com el Benjamí o l'infantil, tenint en compte que hi ha nens de curta edat que han aconseguit algunes fites importants. De ben segur que per la propera temporada podran obtenir més i millors resultats, o si més no, mantenir aquests triomfs.